Soy la Cristina Vallés del Servei d'Admissions i Promoció de Barcelona. Pues aquí estic a casa meva treballant des de fa, crec que són 13 o 14 dies ja. Ens organitzem tota la família perquè estic aquí a casa amb tota la meva família, amb els meus fills i el meu marit. I els primers dies va ser com una miqueta lío perquè no sabíem quin espai tenir cadascú i això, però ens hem organitzat. Avui estic a l'habitació un despatx, que tenim despatx i habitació, i que és el millor espai, és el millor espai. Treballem cadascú al seu portàtil, així ens organitzem. I ens organitzem de la següent manera. Comencem a treballar a les 9, treballar i fer deures, perquè ells també, el del col·le ho fan tot per online, també, tenen la plataforma i a més. Fem de 9 a 11, a les 11 tenim l'hora del pati, on quedem tots a la cuina i farem un cafetó o una miqueta fruita per passar el matí, fins a les 2. I a les 3, 3 i quart, tornem fins a les 5 o les 6. Els nens queden a les 5, com altres, nosaltres a les 6. I després fem coses comunes, hem fet un Lego, estem fent un puzzle que és complicadíssim, etc. Fem 10 minuts o 15 d'esport, tots, cadascú a la seva habitació, i a les 8, i a les 8 aplaudim. Aplaudim als sanitaris perquè és un servei que ara mateix tenen moltíssima feina i la veritat que corren moltíssim risc i ho fan per tots nosaltres. A casa anem amb molt cuidado, val? Amb aquesta malaltia, perquè a més jo soc un grup de risc i perquè sóc asmàtica i si algú ha de sortir de manera puntual, amb guants, amb mascaretes i el lema de tots a casa el tenim super, super interioritzat. Em fa l'efecte que tothom està super conscienciat, que ens hem de quedar a casa i que la societat avança, la vida continua i sí que noto que han agafat tots els alumnes amb mans obertes al poder fer, per exemple, en el nostre cas, de UIC Barcelona, les entrevistes, les proves online. Va ser comentar-li a tots i tots sí, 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 i hem tingut moltíssim èxit i penso que és una adaptació brutal a aquestes noves tecnologies que suposarà un canvi en la manera de treballar segur, segur, perquè amb les eines que tenim, si ho tenim tot, telèfon de feina, l'ordinador, tot, si ho tenim tot i les plataformes totes estan al núvol i tot online, segur que a la llarga això és un benefici per tothom i ens en sortirem. UIC non-stop!